sí, sí, sí. Jo sóc l'Àngela. Què és el que més m'agrada de l'esplai? Home, doncs és evident, no? Que estem educant els nens en els valors cristians, que formem part de la parròquia, que ensenyem coses importants, no? Que els hi podem donar un valor que en altres espais, per desgràcia, no se li està donant. Bé, per això tenim la C de cristians, el més sec.